demanar que m'acompanyi, si us plau, a l'escenari el Marc Buixaderes i Escolà. Espera un segon. Fes, tranquil. Gràcies. Jo et vaig presentant una mica. El Marc ja fa 8 anys, si no m'equivoco, que va assumir el repte d'aconseguir normalitzar la discapacitat a partir de l'humor i la comunicació. I avui, com sempre fas en els teus monòlegs i les teves xerrades, estic segura que ens farà reflexionar. Marc, quan vulguis. Molt bé, Laura, moltes gràcies i espereu que em col·loqui, que si no, no veureu 3 en un burro. Ara sí. Bé, estic molt content, avui és un dia de celebració, tot i que no estic d'acord amb algunes de les consideracions que s'han fet, però vaja, això ja ho discutirem després. Avui és un dia per estar units, és un dia per creure realment que aquest Covid pot tirar endavant i per ajudar. Vull felicitar sobretot a les institucions i entitats que han col·laborat en aquest Covid i, com diuen que una imatge val més que 1000 paraules, i algú deia també, no, és que aquest Covid és complexa. Intentaré posar una mica de llum a la foscor, diguéssim. Som-hi, doncs. Algú em dirà, ara aquest s'ha tornat boig. Probablement no li falti raó. Però fixeu-vos en què és això. Això és un sistema de transport que utilitzaven els antics egipcis. I per què ho utilitzaven? Ho utilitzaven perquè la plebe pogués veure el seu faraó, la seva figura del país, de l'estat. No? Doncs bé, anem a veure els nous faraons del 2024. Exactament, jo crec que no és el mateix estatus de poder, no? Aquí, senyor Amorós, em sap greu, perquè això és L3 a L5. Molt bé, si pensa una mica, veurà que és Plaça Espanya. Vale? És una de les coses que, com a catalans i catalanes, el transport públic ens l'hem de fer mirar. D'acord? Però bé, no només és el transport públic, gràcies a aquest Covid d'accessibilitat, també ens haurem de fer mirar moltes altres coses. Per exemple, tot el que té a veure, que ja s'ha dit, amb barreres arquitectòniques. Bé, aquí, si algú troba la sortida, que m'ho digui. Vale? Perquè si jo entro aquí, el més probable és que em casi una hòstia que no em conegui ni la meva mare. I pensar que l'home va arribar a la lluna. Fixeu-vos, això és una de les coses que hem d'afinar amb aquest nou Covid d'accessibilitat. Que està molt bé que els calés hi siguin, en cas que hi siguin, però no podem fer aquestes construccions, per dir-ho d'una manera. Han de ser construccions ben pensades i ben edificades i ben col·locades. No em pots fer aquesta... Vaja, és que no ho diré, però... Bé, aquesta és una altra. Abans, la vegana del Col·legi d'Arquitectes deia nosaltres estem implicats en l'accessibilitat, no ho dubto, però hi havia un almenys que era una mica l'oveja descarriada de la família, si em permet, perquè mira que fotre aquesta rampa, et tires per aquí i és probable que ja et puguin anar preparant el funeral, saps? És més que és el Dragon Khan. Si vull anar al Dragon Khan me'n vaig a PortAventura, m'enteneu? No cal que em tiri per aquí. Una de les coses que farà el Covid d'accessibilitat, i això n'hem de ser conscients, és fer més avorrida la vida de les persones que van amb cadira de rodes.
Per què? Perquè si tu et tires per aquí, hòstia, vius adrenalina. Si tu vas recte sempre, com que costarà una mica, però tot sigui per l'accessibilitat i per la seguretat. Un altre dels punts que també s'ha comentat, és que ja ho heu comentat tot amb el que portem d'acte, és l'accessibilitat cognitiva, no? L'accessibilitat cognitiva és molt important perquè tothom pugui accedir als llocs, als espais, no? I perquè no ens fem la pitxa o al final tots. Llavors, què passa aquí? Consergeria, fàcil, ràpid i sabem de què estem parlant, no? Estem parlant d'una consergeria. Llavors jo vaig pensar, home, si es tracta d'això de posar pictogrames, de posar llums, de posar altres coses que potser puguin millorar la nostra vida, per què no poso a la meva habitació això per preservar la meva intimitat? El que entri, pam, el pedingo, tu. Bé, sé que és una mica heavy, per això no ha entrat. Haurem d'anar al bar a buscar aviam si ha entrat o no. Bé, una altra de les coses que millora aquest nou codi d'accessibilitat és el tema de les antiqualles. I quan dic antiqualles em refereixo a aquestes coses. Ai no, disculpeu, que m'he avalantat. La lectura fàcil, el tema de la lectura fàcil. El tema de la lectura fàcil és molt fàcil, valgui la redundància. El tema de la lectura fàcil bàsicament és els periodistes que ens deixem de floritures, el gremi, hòsties el meu gremi, i els polítics que no facin allò de los vecinos del alcalde que elige a los vecinos del alcalde. Bàsicament és això, en resum, no? Bé, doncs, lectura fàcil. Ara sí, us deia les antiqualles. Aquí què pot fer el codi d'accessibilitat? Poca cosa, sincerament. Trucar un jardiner i posar una mica de massilla. Però clar, què és primer? La plaça de discapacitats o l'arbre? Perquè aquí podem entrar en un conflicte verds-vermells bastant heavy, Però bé, esperem que ho puguin solucionar. Bé, aquesta bústia, per mi, és la paradoxa de que si agafes aquesta curva malament, potser te la menges, no? És el més probable. De fet, ara ja no hi ha bústies de correus. Sort, així, no ens hem d'arreglar la boca, perquè la idea és que devien quedar les boques clavades aquí, no? Bé, aquest grau d'accés, en aquest cas posa a casa, però em recorda molt a una anècdota que em va explicar una funcionària. D'acord? Una funcionària d'aquestes que està a llicències. És una senyora que va voler presentar la seva llicència per obrir una estètica. Fins aquí tot correcte. Vale? I llavors, en aquell moment, clar, l'accessibilitat només era la rampa. I quan li pregunten, senyora, on està la rampa? La senyora va contestar, els minusvàlids no entraran pas cap a la meva estètica. I va afegir, ojo que això dels minusvàlids és arcaic de collons, És del segle XVI, però bueno, fem-nos-ho mirar. I va afegir, els minusvàlids no es depilen a l'hospital?
calla, clar, ara entenc per què totes les urgències estan col·lapsades, perquè anem els discapacitats a despilar-nos les ingles. Mira, hi ha algú que diu que sí. Clar, evidentment, no? Anem tots allà, ens espaterrem i vinga, clar, tenim els endocrinos depilant-nos les ingles, perfecte. No, ara us ho dic en sèrio, no té cap mena de sentit aquest codi d'accessibilitat sense sensibilitzar la penya, no? Perquè aquí això no és cap muntatge, Això no és cap muntatge, sí que és veritat que hi ha la copa de campió, però no és cap muntatge, és un senyor, una senyora, un senyori que va voler aparcar la barca a dins de la plaça. Estem parlant de la barca, Una barca. Llavors, clar, jo em pregunto, de què serveixen els codis d'accessibilitat? Molt bé, està molt bé fer-los i que la gent que som militants els aplaudim, com avui. Però si no se sensibilitza, en aquest cas els joves, perquè la gent més gran ja els dono per perduts, si no se sensibilitza els joves, que són el futur de la societat, els futurs conductors de la societat, no hi haurà cap mena de manera de poder aplicar aquest codi i de disfrutar de l'accessibilitat universal. I vaig acabant per dir que fa anys que ens estem equivocant en com li donem la volta al tema de la discapacitat. No és, ai, pobret, quina desgràcia i tot el que ve després. És, no volem ser foreros, volem treballar 8 hores, volem pagar els autònoms, oiga, que a vegades costa, però volem fer la nostra contribució, volem poder posar els busos, anar a les universitats, volem poder tenir, doncs, una vida exacte, no em sortia la paraula perquè normal em semblava massa poc normativa. Llavors volem tenir una vida com tothom, com qualsevol bípede de vosaltres, no? Bé, no em queda res més per dir, només que donar les gràcies tant a la gent que ha confiat en mi com al Col·legi d'Arquitectes per convidar-me, i sobretot, poseu un discapacitat a la vostra vida. Moltes gràcies.